I en què puc servir-lo, senyor? Una tallada de cabells ben elegant, un massatge relaxant a la cara... Un home, senyor, quan viu enamorat, està esclavitzat del tot. Prepari'm, doncs, un servei complet, pomades i un bon massatge fresc, colònia i algun perfum francès i un bon afaitat. A fons. El més acurat de tots. Bam, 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 bam. Esteu de bon humor avui, senyor Tot. Vostè és feliç i bon comana, se'l veu força content. És cert, senyor, l'amor et caça la sang, et bull el cor, et salta, què més? Què més pot desitjar-se? Cap home. Altres coses. Quines? Dones. Ah, sí, dones. Dolces dones. Bam, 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 bam. Calma, flueix-ne, l'espera no haurà estat amb... Au, ball, esteixi ja i vingui al casament. Senyor, jo m'heu triat i qui és el seu tutor? Sí, jo. És la meva filla adoptiva, bonica com una rosa. Bonica com la seva mare. Què? Què voleu dir? Res, senyor, res. Procedim. Dolces dones que ens fascinen nit i dia sempre. Dolces dones, pura màgia. Dolces dones. Són com el sol càlid i estels de color mel. Una visió d'or al cel. Dolces dones, fràgils cossos que ens commouen sempre. Lleus presències, formes tendres. Dolces dones, dolces dones, música de l'aire i ànima de llum. Deixen el món ple al ser. Déu hi és per tu, per tu. Vent de fúria, pell de seda, foc de lluna, pluja intensa, sols penjades dins del cor dels homes. Llum eterna, font de vida, dolces dones, sí, dolces dones, Déu, dolces dones, dolces dones, dolces dones, sí, dolces dones. Fem cas amb Joana diumenge, ens escapem aquesta nit.